Després d'un regnat d'espantós terror de més de 100 anys, finalment el rei dels morts vivents ha estat localitzat al seu cau de les muntanyes dels Càrpats. Durant anys, molts han volgut destruir-lo. Tots han fracassat. Ara, per fi, hi ha algú amb el suficient coneixement sobre vampirs com per portar-lo cap a la destrucció total i absoluta. Aquesta ha estat la seva fi. Milers de persones han estat esclavitzades pel diabòlic culte al vampirisme. Ara ha tornat al lloc d'on va venir. Només en quedarà el record. El record de la més terrible i malvada criatura que mai hi ha hagut entre els homes. Dràcula, príncep de les tenebres. Vingui, senyora Kenny, vingui. Calmis, quedis amb mi. Senyora Kenny, vostè sap que això és pel bé de tots. Correm un risc massa gran si no ho fem així. Oi que m'entén? Ho ha d'entendre. Senyora Kenny, digui'm que hi està d'acord. Afanyis, pare. Aviat serà fosc. Sisplau, senyora Kenny. Molt bé. S'haurà de fer sense el seu consentiment. No! No ho faran! No poden! És la meva filla! Filleta meva! No ho faran! No poden! No! No!
Bàrbars! No n'ha de fer res, vostè, d'això. Hauria cavalcat 50 quilòmetres amb aquest temps horrible si no n'hagués de fer res. No fa honor a l'hàbit que porta. No podem arriscar-nos. Arriscar-se? Qui s'arrisca? Aquesta criatura mort, ho entén això, home de Déu? Ha mort, res més. No pot estar-ne segur. És clar que n'estic segur. Porteu-lo al cementiri i l'enterrarem com cal. Doncs jo no l'enterraré pas. Ja ho faré jo. Ara feu el que us dic. Feu el que us dic. Està fora de la seva jurisdicció. Em queixaré el bisbe. Faci-ho. I digui-li també que no li he deixat cometre un acte de blasfèmia. O prefereix que li ho digui jo? Però hem d'estar segurs que... És un imbècil, pare. Pitjor que això. És un supersticiós imbècil i poruc. Nosaltres... Vigili que no hagi de tornar a venir per aquí. Això mateix, tot d'un glob. No s'aturi per respirar. Ja li deia jo que era bo, Molt bé, home, molt bé. Ho sento, ja no puc més. Déu-n'hi-do, senyor. Aquests estrangers una ronda per veure. Oh, gràcies, senyor, moltes gràcies. Acaba de convidar a una ronda. Ja ho sé. En Charles és massa malgastador. Oh, només uns shillings, ens ho podem permetre. No es tracta d'això. Fas cara de no estar-hi d'acord, Helen. Què et passa ara? Ja sé que no n'he de fer res, però és la tercera vegada que els convides a veure. Ja ho sé. No t'ho agrairan, saps? Aquests homes deuen pensar que estàs boig. Helen, el que ho faig perquè em satisfà. Tant hi fan els altres. I tu, Alan, també desaproves la desmesurada generositat del teu germanet? Fa temps que vaig deixar d'estar d'acord o en desacord amb el que tu fas. Això és un home conscient. Ho veus? L'Alan ja sap que sóc incorregible. Ell ho accepta, Helen. Per què no ho fas tu també? Les ximpleries són ximpleries. I ara, com que demà tots haurem de matinar, proposo que anem a dormir. Em sembla que és una bona idea. En què puc servir-lo, pare? Posa'm un claret. Fa un temps de 1000 dimonis. Bé, que mireu. Ai, per allunyar l'home del sac. Ja no existeix l'home del sac, i si existís això no l'allunyaria. El vostre maleït cap no pot entendre que ja s'ha acabat. Ja fa 10 anys d'allò. Senyores, em puc escalfar al seu foc? Ai, esclar. Charles, deixa seure el pare a la vora del foc. Sí, gràcies. M'estimo més estar dret. És més fàcil escalfar-se així. Això ja està millor. Afortunadament, la meva professió encara em permet el luxe de tenir el darrere calent. Un dels pocs plaers que em queden en aquesta vida. M'estranya, pare, que un home com vostè tingui en compte els plaers. Doncs sí, fill meu, sí que ho faig. El plaer és important en aquesta vida. Quines són les alternatives? El foc de l'infern i el sofre. No, estic segur que calentar-se al darrere davant de la llar de foc i un bon vi no són part dels designis divins. No, aquests són plaers terrenals que s'han de disfrutar.
Puc preguntar què fan uns il·lustres ciutadans anglesos als Carpets? Oh, perdoni, em dic Charles Kent. Aquesta és la meva senyora Diana, el meu germà Alan i la seva senyora Helen. Pare Shandor, abat de Kleinberg, per servir-los. Oh, seguin, sisplau. Pare... El camí cap a Kleinberg deu ser perillós per tal camparamat. És un altre dels meus vicis terrenals. Sempre que deixo el monestir, duc això amb mi. Els germans es pensen que és un farcell de llibres de pregàries pels pobres pagans que trobo pel camí. Estic segur que creuen que la carn de cèrvol que de tant en tant els porto cau del cel pel designi diví de Déu. Venen també de cacera, vostès? Oh, no, una mica per muntanyisme i per veure món. Viatjar eixampladament. Oh, admirable. Però m'estranya el lloc que han escollit. Certament no crec que eixampli gaire la ment, aquest lloc. No sembla que tingui gaire bona opinió dels seus veïns. No ho són. Oh, pobre de mi, sortosament no. No els suportaria. Trobaran les coses molt diferents a Kleinberg. M'agradaria que vinguessin a veure'ns. Podrien allotjar-se al monestir. Els germans els rebrien encantats. Oh, bé, gràcies, pare. Seria molt interessant. Tal vegada... El nostre programa no ens ho permet. Demà anem a Carlsbad. Esclar que també podríem canviar de plans. Els suggereixo que ho facin. És molt amable de convidar-nos, però, com diu la meva esposa, ja tenim el nostre programa fet. No em preocupa si venen a Kleinberg o no. El que vull dir és que no haurien d'anar a Carlsbad. Diuen que és un lloc molt bonic. També ho és a Tropa Belladonna. És un cementiri. Tots som muntanyers experimentats, pare. El muntanyisme no té res a veure. Potser pensaran que sóc un vell clergue excèntric que no faig honor al meu hàbit. Potser ho sigui. Disfruto jugant amb la susceptibilitat de la gent. Però també puc ser molt seriós. I quan els dic que no vagin a Carlsbad, és per alguna raó. Hostaler? Sí, pare. Fes portar el meu cavall. Bé, encantat d'haver-los conegut. I si persisteixen en no fer cas del meu advertiment, almenys no vagin al castell. El castell? No n'hi ha cap de castell al mapa. L'hauria vist. Que no surti al mapa no vol dir que no hi sigui. No s'hi acostin. Senyores. Ja era hora. Esperem que no torni. Tot això és molt estrany. No t'amoïnis, deu equivocar-se. Si hi hagués un castell, estaria marcat. Bé, si és o no, ja ho veurem demà. Tant hi fa els diners que em donguin, jo no vaig més enllà. No sigui ridícul, el vam contractar perquè ens portés a Carlsbad. Vagin caminant, només són 2 quilòmetres. Caminant està boig. Vostès són els bojos. Vinga, bon home, que aviat serà fosc. És per això que no vull continuar. No hi tenim cap culpa que s'hagi fet malbé la roda i que anem 4 hores tard. Tot això ja ho sé, només dic que d'aquí no passo i els agrairé. Mireu, allà, al castell. Què és aquest lloc? Quin lloc? El castell. No veig cap castell. Esclar, si no em mira, idiota. Molt bé, ja hem discutit prou. Facin baixar les senyores. Ara, vinga! Millor que fem el que diu. Deixa'l, Charles, és un lladre. Tot el que vol és el nostre equipatge. Tornaré demà 2 hores després de l'alba. Si algú de vostès encara és aquí, els portaré a Carlsbad.
Vaja, no era un lladre. Suposo que encara hauríem d'estar-li agraïts. Per què dir que tornaria demà després de l'alba? Té por de la foscor? Ho creus de veritat? Esclar que no. L'hauríem de denunciar a les autoritats. No som a Anglaterra ara, Helen. De totes maneres, dubto que el poguéssim denunciar enlloc. Tampoc no en trauríem res. Per què no volia mirar cap allà? Bé, sembla que Shandor tenia raó. Sí, però per què tothom nega l'existència d'aquest lloc? Fins i tot el mapa. Potser ens hi podríem allotjar. Va advertir-nos que no ens hi acostéssim. Sí que ho va dir. Bé, aquí tenim l'alternativa. Jo ho prefereixo. Jo també. Molt bé, donem un cop d'ull. No hi ha cotxer. El podem aturar? Provem-ho. Compte, Charles! Espera, Charles. Bé, són els cavalls més benvinguts que he vist mai. És una mica estrany, oi? Recorda, a cavall donat no li miris el dentat, i menys si són dos i amb cotxe. L'Alan té raó. Tot plegat és una mica estrany. Sí que ho és. Tot el que sé és que no haurem de passar la nit en aquesta cabana. Pugem-hi? D'acord. Això ja està millor. A veure, l'equipatge. Helen, aguanta els cavalls, sisplau. Diana, fes-ho tu. Molt bé, estimada. Carlsbad? Carlsbad. Som-hi! Torneu enrere! Enrere! Agafem un camí equivocat! Atureu-vos! Atureu-vos! Què passa? Aquest no és el camí! No els puc aturar! Torneu! Torneu! Torneu enrere! D'acord, preciosos. Em sembla que us esteu passant. No els pot controlar. Bé. Anem a veure si el vostre amo és tan acollidor com vosaltres. Què en penses? No crec que siguin cavalls. Són santbernats disfressats que es dediquen a salvar viatgers perduts en una cruïlla. Hem fet molt soroll a l'arribar. No et sembla que ja hauria d'haver sortit algú? Si no per rebre'ns almenys per fer-nos fora? Sí, no fem res discutint la jugada. Anem a dir hola. Senyores? No, Charles. No pot ser pitjor que passar la nit en aquella cabana.
Tinc por. Anem a veure quanta por fa. És obert. I bé? Hola? Hi ha algú aquí? Tens raó, és una mica tètric. No hauríem d'entrar-hi. Ara ja som aquí, entrem. Ei! Pareu! I ara què? No ho sé. Si m'haguéssiu escoltat en aquella cruïlla, ara no ens passarien aquestes coses. Si t'haguéssim escoltat, Helen, encara seríem a Anglaterra. I tan dolent seria? Volies eixamplar la teva ment. Suposo que d'això en dius viatges culturals, tu. Estic segur que seria molt millor si ens diguessis què et passa en realitat. Prou de baralles. Ho sento, Helen. Mireu això. Què, estimada? La taula està parada per 4 persones. No ho veieu? Primer el cotxe ens porta al castell i ara la taula parada. Ens esperaven. És ridícul, no és possible. No ho sé, però ens esperaven. No, l'Alan té raó. En qualsevol moment baixaran a sopar per aquesta escala 4 persones perfectament normals i respectables. Bé, si hi ha algú a dalt, ha de ser sort com una tàpia. Ho sabrem de seguida. No! No ens podem quedar aquí. Hem de marxar ara mateix. Helen. Tranquil·la, no passa res. No és veritat. No ho és. Vine, seu un moment. Charles, no hi pugis, per favor. Només vol saber si algú serà fora un parell de minuts. Tornaré abans que te n'adonis. Charles! No passarà res, Helen, ja ho veuràs. Hi ha algú? Alan! Puja un moment, sisplau. Però si això és el dormitori d'algú. Mira, de qui són aquestes maletes? Són les vostres, oi? On dimoni vas? Aquí al costat.
Alan! Les nostres també hi són. Sento haver espantat la senyora, senyor. Ha estat sense voler. Digui'm, per què no ha sortit abans? Estava desfent el seu equipatge. Espero que els agradin les habitacions. Sí, molt, però no ho entenc. Cap de nosaltres ho entén. L'hospitalitat del meu amo és prou coneguda. Però, si ho desitgen, els serviré el sopar. Gràcies, senyor. Bé, encara no ho entenc ara. Per favor, marxem. Això del sopar sembla bona idea. I tant. Diana, no pots... I per què no? Fa 10 minuts estàvem perduts i glaçats, lluny de tot arreu. Ara estem calents i a punt de sopar. I si l'amo d'aquest senyor és el que jo em penso, vindrà de seguida a donar-nos la benvinguda. La Diana té raó, vinga, seiem. Com es diu? Clove, senyor. Bé, Clove. El seu amo no ens acompanyarà? No, senyor. Em sembla que no. No es troba bé? No, és mort. Potser semblarem una mica estúpids, però li faria res explicar-nos... Explicar què? Sí, sembla que ens esperava... Aquest sopar, les nostres habitacions, el cotxe, tot. Senyor, el meu amo és mort, però va deixar escrit que el castell havia d'estar sempre a punt per rebre convidats. Jo sóc aquí per a complir els seus desitjos. Ja ho veig. Qui era el seu amo? El seu nom era Comte Dràcula, una vella i distingida família. Allà, sobre la llar, hi ha l'escut d'armes. I qui té el títol ara? El meu amo va morir sense descendència, en el sentit estricte de la paraula. Ara, si em perdonen. Aquesta sopa està deliciosa. Voleu vi? Quin home tan meravellós devia ser quan va deixar escrit en el testament que el castell sempre ha d'estar a punt pels viatgers. Potser demà ens passaran factura. Segur que no. Ho deia en broma. Vaja, encara haurem d'estar agraïts al potser que ens hagi abandonat. Estava molt espantat. Oh, Helen, tot l'inexplicable sempre fa una mica de por. Inclús tu has d'admetre que això és millor que haver de passar la nit en aquella horrible cabana. Encara tinc por. No sé per què, però tinc por. He d'admetre que al principi tot era una mica estrany, però ara ja no. El pare Shandor ja ens va advertir d'aquell lloc. Oh, Helen. Ens va advertir. Això era perquè l'anéssim a veure a Kleinberg. Jo crec que hem tingut molta sort. Em sembla que hauríem d'aprofitar l'hospitalitat del difunt comte i divertir-nos. Brindem per ell. Descansi en pau.
comte Dràcula. Pel comte Dràcula. Qui sóc? En Harry Peabody. A la primera. Has disfrutat del cigar i de la companyia de l'Ala? No, no gaire. Ja saps que necessito dones al meu voltant. Qui és en Harry Peabody? Un vell amic meu, d'abans de conèixer-te, estimat. Abans que jo no podia haver-hi ningú. Anaves a col·legi a Pigtail. També les col·legiales tenen les seves oportunitats. Afanya't. Tinc fred. És còmode el llit? No gaire. És tou. Potser hi ha en Harry Peabody amagat? Era una persona molt educada. Oh, és massa tou. perfecte. Una altra cosa de la qual la Helen es podrà queixar. Estava estrany aquest vespre. Oh, sempre està igual. 2 milles fora de Londres, si res ja no està bé. No, aquest vespre era diferent. No es queixava. Estava realment espantada. S'ha deixat tot el sopar? Per cert, un sopar deliciós. T'has adonat de la manera com en Clough ens mirava tota l'estona i a la Helen li ha donat un ensurt de mort? Sí, tens raó. No és una persona del tot agradable de tenir a prop. M'agrada que ho hagis notat. Pensava que només érem la Helen i jo. Què és el que el fa tan estrany? En realitat no ho sé, però s'assembla en certa manera al castell, una mica polsegós. Creus que ha estat ell qui ha fet el sopar? No en tinc ni idea, estimada. De totes maneres, no crec que hi hagi gaire servei aquí. Sí, Clough. Hi ha alguna altra cosa que vostè o la senyora necessiti? No, gràcies. Aleshores, bona nit. És bastant estrany. Estrany i esgarrifós. Jo no diria tant. No entenc com cap de vosaltres no troba aquell lloc horrible. Tot és horrible, no ho veus? Estàs cansada, estimada. Hem tingut un dia esgotador. Oh, no és això. Tot això és com un malson. Em sembla que m'hagi de despertar en qualsevol moment i veure que no és veritat. Oh, Helen. És cert. I el pitjor de tot és que sóc l'única que se n'adona. Oh, Alan, marxem, sisplau. Això és ridícul. Ho dic de debò. Ja ho sé. Però ja veuràs com demà no recordes res de tot això. Res. No hi haurà demà per nosaltres. Oh.
passa? M'has cridat. No, dorm. Has dit Helen. No ho he fet. Algú ha dit el meu nom. Ho has somiat. Alan. Què és? I bé? És en Clough. En Clough? I què fa? No ho sé. Sembla com si arrossegués un bagul pel corredor. Ho vaig a veure. Alan, no em deixis. Oh, no passa res. Només és un moment. Tanca la porta quan surti, eh?
Senyora, el seu marit pot venir ràpid. Jo despertaré els altres. Cloth! Cloth! Els has trobat? No, El seu equipatge ha desaparegut. no poden ser gaire lluny. Ja hem mirat a tot arreu. Vull marxar d'aquí. No podem marxar sense ells. Sisplau, Charles. Tinc por. D'acord, vine. No, Charles, no ho permetré. Ho has de comprendre i he de tornar. Per favor, anem primer al poble a buscar ajut. Qui vols que ens ajudi? Segons aquella gent, aquest castell no existeix. Aleshores, vindré amb tu? No. Ara no, i no vull discussions. Tu m'esperes aquí i jo aniré al castell. No hi ha res més a dir. Està clar? D'acord. Són 2:45. Tornaré abans de 2:45. Sí, ja serà fosc. No em diguis que tens por de la foscor. Aquí sí. Allà dintre estaràs segura, estimada. Procuraré arribar abans. Vés amb compte. Ho faré, no tinguis por. Cloth!
Espero no haver-la espantada, senyora. Clor, què hi fa aquí? El seu marit m'envia amb el cotxe a buscar-la. On anem? Ell li ho explicarà tot. T'esperàvem, Diana. T'estàvem esperant. Helen. On és en Charles? Què està passant? On és l'Alan? No passa res. Vine, germana. On és en Charles? No el necessites per res, en Charles. Deixa-la estar! Estimat Charles, deixa'm fer-te un petó.
Charles! Diana, aparta't! Oh! Charles! Diana! Charles, el cotxe! Ja els vaig advertir que no s'acostessin al castell, senyor Kent. Vaig llegir coses de vampirs fa anys. Sempre havia pensat que era producte d'una imaginació massa fèrtil. Tant de bo fos així, senyor Kent. Però no ho és. Aquí, als Càrpats, el vampirisme era un fet indiscutible. La font d'aquest diabòlic culte era Dràcula mateix.
Em pensava que no ens sentiríem a parlar més. L'última notícia que tenim d'ell és... Aquí està. Fa 10 anys. Pel que m'explica, va ser el seu pobre germà qui va proveir-li la força necessària per la seva resurrecció. Aleshores... l'he de matar. Matar, no? Ja és mort. És un mort vivent, senyor Kent. El podem destruir, però no matar. Destruir? Com? Hi ha diverses maneres. El podem buscar de dia al seu amagatall i allà clavar-li un estac al cor. El podem exposar als raigs del sol. L'aigua l'ofegaria. La creu el cremaria. No és invulnerable. Fa que sembli relativament senzill. Si vols pelar un gat, primer caça'l. No és tan senzill. Al contrari, és una tasca extremadament difícil i perillosa. Hi ha gent aparentment normal, gent que no són vampirs, però que per raons que no entenem, estan sota el seu poder i l'ajuden. En Clove n'és un. S'ha passat tota la vida esperant una oportunitat com la que vostès li van brindar ahir. Una oportunitat per ressuscitar el seu amo. Com està? Molt bé. 24 hores més i estarà com nova. En Ludwig el vol veure, pare. Vingui amb mi, senyor Kent. En Ludwig li interessarà. Era un viatger com vostè. El vaig trobar una nit a la vora del castell de Dràcula. Alguna cosa que havia vist o sentit l'havia trastornat. Havia perdut la memòria completament. El vaig dur aquí i ja fa que està amb nosaltres uns 12 anys. És una ànima contenta i un bon artesà. Bon dia, fill meu. Bon dia, pare. Què puc fer per ajudar-te? Busco xupluc per passar la nit. Ho sento, però tinc ordres de no deixar entrar ningú aquesta nit. Pots descansar aquí. Faré que el cuiner et porti alguna cosa de menjar. Gràcies, pare. Magnífic. Exquisit. Escapa't, Pere. Escapa't, Pau. Mosques, Ludwig? Un petit aperitiu, pare Xandor. Aviat serà l'hora de sopar. Em volies veure? Sí. He acabat les tapes pel tercer infòlio i volia saber la seva opinió. Bé, què és? Exquisit o simplement magnífic? Exquisit. Oi, senyor Kent? Preciós. Bé, molt bé. Ja poden marxar. Bona nit, Ludwig.
Ja el faré cridar quan el torni a necessitar. Per què el tenen tancat? És una bona ànima, però de vegades explota. Vingui, hem de discutir més coses. Aleshores estem d'acord. Tan aviat com la seva dona s'hagi recuperat, l'enviarem a casa a Anglaterra. Llavors vostè i jo farem el que hem de fer. Si convé, desfarem el castell pedra per pedra. El trobarem sigui allà on sigui. Encara no entenc per què no podem començar ara mateix. No, és millor esperar fins que la senyora Kent es trobi en un lloc segur. Ahir nit a Dràcula li van robar la seva víctima, la seva dona. L'ha vista i l'ha tocada. Ell considera que ja li pertany i la voldrà a qualsevol preu. No vindrà aquí, oi? No ho crec pas. I encara que vingui no podrà entrar. El que els habitants de per aquí no entenen és que un vampir no pot travessar una porta si no se'l convida a fer-ho des de dins. I si se'l convida, ni tots els alls del món no el faran fora. Sí, amo. Sí. Oh, ho sento, estimada, no et volia despertar. Estàs bé? Sí, molt bé. Ets tu de qui ens hem de preocupar. L'important és que et recuperis i puguis anar a casa. A casa? Això és magnífic. Quan marxarem? Jo, de moment, no vindré amb tu. Per què? Hi ha una cosa que he de fer abans. Oh, Charles, no tornis a aquell lloc. Ho he de fer, estimada. No, no cal. Oh, sisplau, Charles, prometa'm que no ho faràs. Ja en parlarem demà al matí. No. Ara. Estimada. No marxaré d'aquí si no vens amb mi. Ara, senyora Kent, és millor que no parli. És important que descansi. Pare, digui-li que és de bojos tornar a aquell lloc. Em sembla que el seu marit té raó, amiga meva. Ja en parlarem demà al matí, senyor Kent, sisplau. Diana. Bona nit. Ja. Demà al matí ja estarà bé i entendrà el que s'ha de fer. Això espero. Em sembla que trobarà tot el que necessita. Bona nit, fill meu. Bona nit, pare, i gràcies per tot. Que Déu l'acompanyi.
Diana. Deixa'm entrar. Fa fred aquí fora. Molt. Fa molt fred. Ara ja està tot bé. He pogut fugir d'ell. Oh, sisplau, Diana, deixa'm entrar. M'estic congelant. Estimada, què passa? Què passa? Què ha passat? Digui'm què ha passat. Assegui-la aquí. Aguanti-la fort. Oh, sisplau, ja n'hi ha prou. Germà Marc, porta una mica d'ungüent i una vena. I bé? Hem arribat just a temps. Hi ha algun foraster al monestir? Només un calderer, pare. Passa la nit a l'entrada principal. Per què no se m'ha dit abans? Em ven a la mà de la senyora Kent, no gaire apretat, i queda't amb ella. Vingui amb mi, senyor Kent. Ara estarà bé, vingui. Hem de procurar que, quan es faci de dia, no es puguin refugiar aquí. Si aconseguim que s'exposin els raigs del sol, seran destruïts. Tenim la dona. S'amagava als estables. I Dràcula? No. Porta-la a la cel·la gran. Si vol presenciar la destrucció de l'horror engendrat pel comte Dràcula, vingui amb mi. Però l'aviso que no és una cosa agradable de veure. Emporteu-vos en Ludwig. Ludwig, acompanya el germà Peter. No passarà res. I ara recordi, senyor Kent, que aquesta dona no és la seva cunyada. Ella ha mort. Això n'és només la carcassa i tot el que conté és pur diable. Quan la destruïm, destruirem només el mal.
ego te absolvo ab omnibus sancionis et peccatis, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amén. Senyor Kent, vingui i miri. Per instam sanctam uncionem indulgeat tibi Dominus quidquid deliquisti. Amen. Ludwig, què fas fora de la teva cel·la? La meva habitació l'estan utilitzant per coses més importants. El pare Xandor li envia els seus respectes, senyora. Li faria l'honor d'anar-lo a veure al seu estudi? Esclar. Però jo... Tot està sota control, germà. No cal que s'hi amoïni. Diana! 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 No! Els cavalls! Deixeu-los! Però la meva dona... No es posi nerviós. Vingui. Porteu-lo a la seva cel·la. Vingui, senyor Kent. Va, vine, Ludwig. Vine amb nosaltres. Vinga.
Deu anar al castell. Un cop allà, estaran salvats i hauran perdut la seva dona per sempre més. L'hem d'atrapar abans que hi arribi. No hi arribarem ni cavalcant tot el dia. Ja ho sé, això ens afavoreix. Com? Aviat serà de dia. Ara ja deu pensar en tornar al seu bagul. La seva dona estarà segura fins demà al capvespre. Tingui. És millor que el dugui vostè, és el seu fusell, ja hi està acostumat. No matarem animals, senyor Kent. En Clove és un ésser humà. Hi ha vegades que em puc saltar les regles del meu ministeri, però tot té un límit. Vingui, ensenyarem els cavalls. Ens espera un dia molt dur. Ràpid! Va cap al castell. I arribarem a temps? Hi hem d'arribar. Més ràpid! No ho aconseguirem. Arribarem. Agafarem una drecera. Som-hi. Ja! Atura't, Clor. Baixa d'aquí. Compte! Vingui, senyor Kent. Afanyi, senyor Kent. Diana. Gràcies a Déu. No! Vigila. Jo m'encarregaré d'ell. S'ha d'afanyar, la llum se'n va. És massa tard, senyor Kent. Apartis d'aquí. És massa tard. Per què no dispara? No en trauria res. L'aigua el destruirà.